Bon dia. Anem a veure avui com canviar la mida de les fileres i de les columnes amb una taula de Microsoft Word. Aviam, no és tan trivial com a l'Excel, però bueno, també ho fareu servir menys sovint i també es pot fer. Primer, recordeu, el menú sobre la taula només apareix quan faig clic sobre la taula. I apareix disseny i presentació. Faig clic a presentació, llavors aquí tinc per posar-li l'alt i l'ample que jo vulgui triar. Compte, si posem aquí directament l'alçada, això només afectarà la fila on estic. Anem a posar aquí 3. Només m'afectarà aquesta fila. Segurament voleu que afecti a tota la taula. Llavors, hauríem d'agafar primer tota la taula i ara, si poso aquí 3, ara sí que m'ha afectat a tota la taula. Control Z, el mateix amb l'amplada. Després aquí, o sigui, per aquí directament, però més aquí a taula propiedades, també ho puc posar tot. I puc canviar la unitat, puc anar movent de columna en columna, ara m'ho farà la columna que estic, puc posar el que sigui, passar a la següent, veieu que darrere queda marcada, i vaig canviant la mida de la columna que sigui. El mateix amb les files. Puc anar canviant la mida de les files, etc. I en tot cas, el més probable, això, si en un projecte o el que sigui, o un exercici us demanen tals mides exactes, doncs les poseu per aquí o per aquí. Tenint en compte això, si seleccioneu un afectarà aquell, si seleccioneu tot afectarà tot. Però en el món real el més probable és que vulgueu arrossegar per aquí i fer-ho una mica manualment. Jo ara aquí volia que aquesta paraula inicial capigués. Doncs apa. I ara, aquestes m'han quedat de diferent mida, ho exagero una mica perquè es vegi més. Si m'han quedat les altres columnes de diferent mida perquè he mogut una i m'interessa que tinguin, excepte aquesta, la resta, la mateixa mida, és una situació bastant habitual, les selecciono i apreto el distribuir. Deixeu-me, però, primer ensenyar-vos que si selecciono només d'aquí dalt, m'ha mogut només la fila de dalt. O sigui, segurament el que vull fer, segurament el que voldreu fer és seleccionar tot això i distribuir. Aquest botonet de distribuir és molt guai. Ara m'ha fet totes aquestes 4 de la mateixa mida, diferent que aquesta que no l'havia seleccionat. I diria que ja estem. Ens veiem en un altre vídeo que us explicaré com fer operacions. Fins ara!